El programa, doncs, convida l'actriu Vicent Ndongo, que ens omple un plató amb la sensibilitat de dos artistes. La poesia d'en Miquel Martí Pol i Lluís Llach ens paren el seu Pont de Mar Blava per un nou projecte que viu la poesia i la música com a única emoció. Amb l'essència del poeta i el tàndem Roger Pera-Joan Vinyals, seiem en un banc del Raval amb la companyia dels vianants d'un fred matí de gener. Llach explica com era el poeta i ens revela un fet que va marcar el treball artístic dels dos amics. Els tons d'en Martí Pol, Llach, Ndongo i el duet Pere Vinyals amb el sabor d'un cafè antic a la teva pantalla. Tons. Poesia per cantar. Miquel Martí i Pol. Et deixo un pont de mar blava que va del somni fins als teus ulls. Des de l'Alcúdia amorgós del teu ventre al meu cor. Et deixo un ram de preguntes perquè t'emplenin els dits de llum com la que encén l'esguard dels infants de Sidó. Un pont que ajudi a solcar la pell antiga del mar. La pell antiga del mar. Que desvetlli la remor de tots els temps i ens ensenyi l'oblidat gest dels rebels. Amb la ràbia del cant. Amb la força del cos. Amb el goig de l'amor. Un pont de mar blava per sentir-nos frec a frec. Un pont que germani pells i vides diferents. Diferents. Et deixo un pont d'esperança i el far antic del nostre demà perquè servis el nord en el teu navegar. Et deixo un vers sacinera escrit amb traç d'un blau lluminós que cantava l'Alguer per cantar el seu enyor. Et deixo l'aigua i la set, el somni encès i el record. I a Ponça a mort per viure cara al mar. El mar. El mar. L'espai ple de llum on s'emmiralla el mar. El mar. El mar. El blau del nostre silenci, d'on sempre neix la cançó. Que desvelli la remor de tots els temps i ens ensenyi l'oblidat gest dels rebels. Amb la força del cant, amb la ràbia del cos, amb el goig de l'amor. Un pont de mar blava per sentir-nos frec a frec. Un pont que germani pells i vides diferents. Diferents. Els poetes populars són els que aconsegueixen que la seva obra arreli profundament en el sentiment d'un poble. A Catalunya mereixen aquest títol Jacint Verdaguer, Josep Maria de Sagarra, Salvador Espriu i, recentment, Miquel Martí i Pol. I és que Martí i Pol és un dels poetes contemporanis més llegits i estimats, fins i tot per gent que se sent poc atreta per la poesia. Gràcies a aquesta popularitat, Martí i Pol s'ha convertit en Joan Salvat Papaseit, en el poeta català més musicat i cantat. Miquel Martí i Pol, Roda de Ter, 9 de març de 1929. Nascut en una família d'obrers i en una època en què la indústria tèxtil era puntera a Catalunya, un jove Martí Pol va posar-se a treballar a les oficines d'una fàbrica de teixits. Tenia només 14 anys i allà es quedaria fins als 40, quan començaria a manifestar-se-li una esclerosi múltiple que el deixaria cada cop més paralitzat. Tot i així, això no li afectaria ni la capacitat intel·lectual ni les ganes de viure. El poeta del poble, com després se'l coneixerà, és l'autor d'una obra molt extensa. El primer reconeixement li arriba amb 25 anys, quan guanya el Premi Ossa Menor pel volum Paraules al vent. En poc temps, Martí i Pol passa d'una poesia metafísica al realisme social. Un realisme que podem veure en volums com El poble i La fàbrica. En aquesta primera etapa, el poeta busca la simplicitat expressiva i recull el que contempla en la seva vida quotidiana.
Amb 27 anys es casa amb Dolors Freixas i tenen dos fills. En aquesta època, la seva activitat intel·lectual no es limita a fer poesia. Dóna conferències, dirigeix cinefòrums, va a tota mena d'activitats culturals i socials. Durant els anys 60, s'entusiasma amb la nova cançó i amb les possibilitats d'aquest nou moviment. Fins i tot el podem veure guitarra en mà participant en alguns festivals. També escriu lletres de cançons que seran musicades i interpretades per diversos cantants. Però haurà de passar temps perquè la seva obra torni a prendre forma musical. Serà amb l'àmbit de tots els àmbits i, en concret, amb el bloc de poemes Ara mateix.